he picat amb la càmera al final. Encara està recta? Més o menys, va. I per què quedi bé, eh? Ja us ho passaré. Encara és tram? Eh? Ui. Això no has de conèixer, eh? Chungo.
¿Estás seguro? Ja es fa bé, eh? A veure aquell si els gravarem. Hòstia, però clar, no... No ho coneixia. Ves d'enrere! Hòstia. S'arriba a allargar dos pans més i puntes, eh? Thank you.
Le. Le. Suavitat.